My Essence, dels Aiala. El Tot es mou, moltíssimes gràcies, benvinguts. Felicitats per aquest disc presentació, Nothing Less Than Art, aquest disc de debut de la banda. Una mena de carta d'amor a la música negra, podríem dir així? Sí, totalment, i a l'art en general, no? Perquè també hem comptat amb la col·laboració de Quim Moya, per exemple, que és un gran artista, pintor, que ha fet uns quadres molt bonics per les portades de les cançons. També hi ha dansa i moltíssima música, que és el que més ens agrada, sobretot. I, bueno, és una carta d'amor a l'art i a la música en general, jo crec. Ara parlaves d'aquesta mena de postals, no? Són com 12 planetes amb un fragment de cada lletra, de cada cançó, no? Perquè vosaltres us definiu una mica aquest disc com una galàxia on hi ha diversos planetes. Sí, bueno, com que quan vam anar tenint temes eren tan diferents uns de l'altre, amb sonoritat, jo vaig anar veient que cada tema era d'un planeta diferent, no?, d'alguna manera, i al final pues, podia ser com un viatge pel cosmos, aquest disc. Ara saps que sempre busquem etiquetar d'alguna manera les bandes que van sorgint. A vosaltres l'etiqueta que us han posat és la del Nu Sul. Sí. Explica'ns què és el Nu Sul. Bueno, el Nu Sul, com diu el nom, és com una renovació del soul clàssic, que al final, pues, com és algú nou realment, pues, pot agafar diferents corrents, jo crec. I nosaltres, pues, sí, ens agrada molt el soul i suposo que com que hi ha tanta barreja es pot definir com a Nu Sul, però també hi ha moltíssimes altres tipus de música dins del disc, llavors jo crec que és difícil també una mica de... Per això nosaltres normalment diem black music, perquè ens costa etiquetar-nos també d'alguna manera. I pel que fa a les lletres, doncs bé, parleu de la posició de la dona al món, també de la dificultat de relacionar-se avui en dia. Què volen explicar les vostres cançons? Doncs a mi sempre m'ha interessat molt el conèixer-se a un mateix i tot el tema d'empatitzar també és com algú que m'interessa molt. I crec que avui en dia, en la societat en la que vivim, tot és molt ràpid, tot va molt ràpid i tenim molt on escollir, molt on fer i et pots perdre una mica. Llavors crec que el coneixement propi és supernecessari i és algú que a mi m'agradaria que tothom entengués què és això de conèixer-se a un mateix, no només com sóc de forma de ser, sinó en tots els altres aspectes. I dintre d'això pues, està, òbviament, tots els sentiments, que també són temes que m'interessen, perquè jo crec que molts cops emmascarem sentiments o no els hi fem cas o no deixem que surtin, i crec que és molt important per ser qui ets, entendre els teus sentiments i apoyar-los d'alguna manera. I tots aquests sentiments estan reflectits en aquest primer disc d'Aiala, Nothing Less Than Art. És meravellós com la música negra és capaç de transformar-se, de mutar-se en totes les seves variants, i passen els anys, passen les dècades, i continua tenint la mateixa força. Totalment. O sigui, nosaltres veníem, bueno, amb el Macià estàvem en un combo de jazz a l'escola de música, i des del jazz, pues, a mi el que més m'agrada és el blues, el soul, tot això, però és que totes les noves tendències jo crec que evolucionen d'aquí, de les músiques negres, no? El hip-hop dels anys 80 ve de la música negra, i del hip-hop dels anys 80 evoluciona el rap i evoluciona el trap que tenim avui en dia també, i totes les noves tendències, llavors jo crec que tot va lligat al final. Aquí comença aquesta nova aventura d'Aiala. Com t'imagines el futur? Suposo que és difícil, ara, imaginar-se un futur, però com t'agradaria? M'agradaria moltíssims escenaris, òbviament, i molta música i moltíssim art i poder seguir creant, no? Que al final és per el que estem aquí. Doncs, Jara, moltíssimes felicitats. Us seguirem, Aiala. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es mou. Hem pogut sentir com sona aquest Nothing Less Than Art, aquest primer disc d'aquesta formació catalana.